Suposant que ja ens hem descarregat l'app Office, cliquem. No iniciarem la sessió encara. Anirem a Accions. Buscarem l'opció de document a PDF. Iniciem sessió, si no ho hem fet abans. És la primera vegada, posarem el correu, la contrasenya. Enrere i tornem-hi de document a PDF. Amb la càmera del mòbil fem una fotografia, l'ajustem bé, cliquem a Fet i amb els filtres escollirem el blanc, que quedarà molt més clar. Ja ho tenim, cliquem a Fet i penjarem la imatge al nostre núvol. Iniciem sessió una altra vegada. Posem el correu, la contrasenya una altra vegada la tornem a posar. Pengem una altra vegada i posarem el nom del document. Després triarem la ubicació del núvol on la volem penjar, altres ubicacions, clicarem al OneDrive, busqueu la carpeta on vulgueu desar el document, cliqueu a Fet, tirem enrere i pugem el document al núvol. Ja ho tenim fet. Més possibilitats de l'app de l'Office. Entrem i aquesta vegada cliquem al més. Del mig triarem documents i fixeu-vos la de coses que podeu fer. Amb Word, Excel, PowerPoint, tot a través a partir d'aquesta app. Tirem enrere i aquesta vegada en comptes de fer de document a PDF escanegem PDF directament d'imatge a PDF. Ajustarem, posarem el filtre blanc, ja ho tenim fet, penjarem el document i aquesta vegada conservarem una còpia dins del telèfon, per si de cas, i l'altra la penjarem a la ubicació que ja hem triat abans. Si no l'hem triat abans, la tornem a triar d'aquí. Pengem i ja ho tenim fet, això. Fixem-nos, si cliquem a Inici, que ens sortirà dins de la carpeta el tercer CD on he desat abans el text desat.